una vegada 7 cabretes que vivien amb la seva mare en una caseta a la muntanya. Un dia la mama cabreta va anar a comprar i la va dir que no obrissin la porta a ningú. Va explicar que ella li ensenyaria la poteta per sota de la porta. I així sabrien que era ella. Un dia que va veure com estava la mare, Va venir i va trucar a la porta. les cabretes no volien obrir la porta a ningú, perquè la mare els ho havia dit. Però jo, que era molt lletra, em farina la porta i ho va ensenyar sota la porta. Les cabretes han pensat que era la mare i han obrit la porta. Aleshores ella va entrar. Es va menjar les cabretes menys la petita, que es va amagar dins del rellotge al menjador. Quan va arribar la mare i no va trobar les cabretes, va pensar que el llop se l'havia menjat. La més petitona, en sentir la mare, va sortir de dins del rellotge. La mare i la petita van anar a buscar el llop i se'l van trobar dormint al costat del riu. Al llop li van omplir la panxa de pedres i li van treure les 7 cabretes de la panxa i van viure molt contentes.